Avui hem fet una roda de premsa després de la presentació de la querella criminal pels fets bueno, que han deixat sense ull a Ester Quintana. Si entenem que hi ha una responsabilitat criminal de l'escopeter que va fer el tret que la va deixar sense ull i també del, diguem, del comandament superior directe que va permès que fes aquest tret en un context en el que tot estava tranquil i, a més, que no va supervisar com ho va fer. De moment, demanem una sèrie d'evidències de prova que ens portin a la imputació, o sigui, que aquestes persones vinguin a jutjar si tinguin que respondre davant la justícia, però no descartem que hi hagi altres imputacions. I nosaltres hem ficat molta força allà dins, o sigui, entrem en una querella amb molta dignitat i molta força, o sigui, mentre el Felip Puig està dient que això no ha passat, mentre en vez de no estan fent, diguem, el que han de fer, o sigui, no han parlat amb ningú, estan negant el que ha passat i hi ha una persona que té una herida molt greu, o sigui, el que estem plantejant és tota una sèrie, s'ha fet com tota una investigació per ficar-li al jutge tot el que si fa tot això, podem arribar fins als responsables d'aquests fets i entenem que és... Bueno, ho intentarem, anirem fins al final, fins a on es pugui. I sí, per la informació que tinc, per les imatges, per els informes, per els comentaris, per la informació rigorosa, avui puc afirmar que no tenim constància que el traumatisme de la senyora Quintana hagi pogut estar provocat per un llançament dels cossos dels Mossos d'Esquadra. La coordinació dels cossos operatius, li haig de dir, senyor Rodríguez, que és molt bona, molt bona. Sí, a nosaltres ens ha arribat molts vídeos, molts testimonis. Clar, nosaltres hem fet, òbviament, una criba perquè hem de diguem, mostrar el que estava passant en aquella zona. No? Jo crec que tot suma. Jo crec que hi ha una cosa molt important, que aquí qualsevol ha pensat, o sigui, totes les persones han pensat que qualsevol podria haver sigut Ester, i això està fent que molta gent estigui, no?, com conscienciada amb la història i donant suport i enviant imatges i tal, i jo crec que tot aquest procés durà a trencar en la impunitat que volen cobrir el cos de Mossos d'Esquadra. És el que nosaltres confiem. També se planteja una resposta davant les declaracions al Parlament, o sigui, aquí el que s'està plantejant, sí, jo directament penso que Puig i un 0,1% de la societat catalana pensa que no va ser una pilota de goma, una bala de goma o un projectil. O sigui, està clar que en aquest context en el que la situació estava tranquil·la, en el que molts diguem, metges tenen clar que un estallido ocular no es produeix de qualsevol tipus de manera, en un moment en el que els Mossos d'Esquadra estaven, diguem, actuant, òbviament, o sigui, és insultant que continuï negant que això ha sigut així, però bueno, fins on ell vulgui, o sigui, és una mentira que aquesta vegada, per molt que la repeteixi mil vegades, no es convertirà en una realitat, sinó tot el contrari, no? Jo no sé quins són els vídeos que es veien o es miren. N'hi ha alguns que són molt correctes, no dic que no ho siguin tots, però n'hi ha hagut altres que han intentat en algun moment manipular imatges i fer veure que les imatges de l'Avinguda Catedral eren les que s'estaven donant al Passeig de Gràcia. Això ha passat. A nivell personal, crec també que un dels grans impediments que tenim les víctimes en aquest tipus de procediments és la impunitat total de la que gaudeix la policia. És a dir, en un primer moment, pel corporativisme de la pròpia policia, no?, en la que tots fan pinya els uns amb els altres, la qual cosa és molt difícil identificar quin és l'autor material dels trets. En un segon moment, per la injustícia que representa el propi sistema judicial, no?, en la que ràpidament s'arxiven tot aquest tipus de querelles sense permetre que arribin ni tan sols a judici. Això el que facilita és la total impunitat amb la que actua la policia.
És a dir, si els policies saben que facin el que facin, incompleixin o no incompleixin les normatives i se'ls invagi la mà, després no hi ha cap tipus de represàlia, no hi ha cap tipus de conseqüència directa cap a ells, és una manera d'incentivar que continuïn actuant de la mateixa manera.